I hem de lamentar la mort de la major de les dues turistes, mare i filla, que diumenge s'estavellaren amb un parapent, una ala delta, a la platja de Palma. Finalment, ha mort a l'Hospital de Sant Espases, on estava ingressada a la unitat de cures intensives. L'accident es produí quan es va rompre la corda que la unia amb una llanxa. Anava acompanyada, com hem dit, de la seva filla, de 19 anys, que a hores d'ara es recupera i ja ha estat traslladada a planta.